Ens cal un centre municipal d'educació que sigui cada cop més eina de participació ciutadana, més element de cohesió social, més connectat amb la realitat del municipi, que resti obert i sensible a tots els matisos i a les realitats culturals i socials de la nostra vila. Aquest és el repte i en això estem. A tots i a totes els que heu fet possible aquests anys de dedicació i de treball, i a tots i a totes els que ara esteu al peu del canó, força i passió per continuar amb la mateixa tenacitat al servei de l'educació de casa nostra. Gràcies. Avui és un dia d'aquests que qualsevol alcalde, en aquest cas jo, tots, pot sentir molt satisfets de l'acció de la política. I a més, quan estem en un espai que simpàticament es fa de tot vinculat, òbviament, a el que és la formació i l'educació. I per això és importantíssim tenir en aquest moment Palafrugell dintre de la xarxa de municipis de Ciutat Educadora, perquè l'educació va més enllà del que és el propi ensenyament. I per què diguem això? Doncs perquè d'alguna manera el que fa referència a l'educació, que també vol dir els valors del respecte, de la convivència, de mantenir democràticament el nostre poble, això el que d'alguna manera permet el que és la inversió en cultura. I en aquests moments difícils, bé aquí, que estem aquí en un espai com aquest que defensem o d'alguna manera doncs donem aquest homenatge a aquests 10 anys d'activitat al centre, crec que es vol reivindicar aquesta nova forma d'entendre l'economia, d'entendre la política i que tingui sobretot aquest contingut de cara a el que és l'atenció a les persones. Per tant, jo, com que he entès els missatges que anava donant en Gerard en el que eren les intervencions en tipus titulars, per tant, no vull fer-ho massa llarg. Pensem que l'educació és l'única eina que ens garanteix la igualtat d'oportunitats entre les persones. Invertir en educació és la millor inversió de futur que pot fer qualsevol poble i qualsevol govern. Aquell que no inverteix en educació està frustrant l'evolució del seu propi poble. Per tant, invertir en educació vol dir fer poble, vol dir fer cohesionar el poble i també vol dir fer país. Per tant, moltes gràcies i disfrutar d'aquest xerrat.